expliquen tu què és el sol. Expliquen també què és la lluna. El cantant figuerenc Joan Jubós, que ha estat el protagonista de l'última entrevista del projecte L'Amistat dels Personatges, una activitat que s'ha celebrat aquest curs a l'Escola Amistat de Figueres. Nens i nenes de tercer i quart de primària han escoltat les explicacions de l'artista i li han formulat tota mena de preguntes, una d'elles sobre els seus gustos musicals. Passional i que transmet i desperta sentiments. I això es pot trobar des de la cançó d'autor catalana fins al rock, fins al tango, al blues, molts tipus d'estils. Joan Jubós, que ha cantat amb grups de rock com Zulo o Aspid, ha entrat en el terreny de la cançó d'autor, musicant poemes en el seu darrer disc En el Temple del Vent. La xerrada ha finalitzat amb algunes cançons interpretades en directe davant dels alumnes. Qui podria ser de pedra per sentir?